llano. Ahora el cultivo tiene las espinas, toda parte, y empieza a pasar algo, de alguna manera, harán que se separe de todo. Siéntate aquí. Jo t'ho vull dir abans amb el plàstic, tot t'ho volia dir, Jo t'ho vull dir amb el plàstic registrar, ja veuràs. L'altre dia vam ensenyar al Ministeri de Veterinari. Tu vas veure quan faria aquella vaca que no podia? Sí, Sí,